tal, nois i noies? Benvinguts a una nova entrega de Jo t'ho explico. Ja t'has subscrit al canal? Ja has fet m'agrada? Doncs vinga, aprofita. Esteu tots en família, preparats per veure aquesta breu pinzellada històrica? Sí? Doncs comencem, mireu. Avui la meva intenció és parlar-vos una mica de la Revolució Russa. Farem 4 pinzellades sobre quins són els seus orígens, quin és el seu motiu i, sobretot, ens entretindrem en veure quina és la situació de la societat russa prèvia i durant la revolució. Com ja vaig fer l'altra vegada, em faig petitet per tal de començar. Mireu, puc explicar des d'aquí, puc explicar des d'aquí. Aquest és l'esquema que projectaria a la pissarra de classe, però he pensat que podria ser més visual veure-ho a través d'aquest mapa conceptual. Es tracta del següent, mireu, la Revolució Russa, la primera part, veurem la situació prèvia i veurem quina era la situació política del moment. I en aquesta situació prèvia començarem veient com era el règim autoritari del moment, com era l'agricultura del país, quina era la indústria i la política. Doncs vinga, comencem pel començament. Mireu, situació prèvia de Rússia. Si recordeu, Napoleó ja va lluitar contra Rússia. Napoleó defensava els ideals de la Revolució Francesa i va lluitar contra Rússia i va perdre. A Rússia es coneix una mica el tema del liberalisme i d'aquests ideals, però no s'hi han aplicat. Rússia és molt gran, és molt profunda, de manera que encara s'hi manté allà un règim autoritari. Anem a ampliar aquí amb el vostre permís. En què consisteix aquest règim autoritari? Consisteix en que hi ha un màxim governant, una espècie de monarca absolut, encara que no es fa dir així, sinó que es fa dir tsar, en castellà el zar. I aquest tsar té el poder absolut. Què vol dir això? Doncs que governa per decret, ell inventa les lleis, no respon davant la Duma, no hi ha cap parlament que el controli, a Rússia el parlament es diu Duma, i no està tampoc sotmès a les lleis. I per tant, en aquest sentit, té impunitat, pot fer absolutament el que vulgui, té el poder absolut. Fins i tot és considerat una mica quasi com un déu, és un personatge terriblement important. Aquest règim autoritari es manté gràcies a uns pilars. En primer lloc, el tsar, que és el que ho controla tot, i el tsar controla, és el màxim governant d'un exèrcit fidel, l'Església, que imposa una ideologia i reforça aquest règim autoritari, i una burocràcia, és a dir, un papeleo, si voleu, uns funcionaris, un funcionariat molt poderós i molt, fins i tot, molt complicat. La burocràcia és quan es parla del papeleo, quan per fer una gestió, per fer un tràmit, resulta que has d'anar a una finestreta i omplir el paper i tal altre paper i tal altre paper, i per obtenir un paper has de fer-ne servir un altre, i això és la burocràcia. Doncs la burocràcia del moment a Rússia era espectacular, era una cosa que era per trencar-li el cap a qualsevol. En aquesta línia us recomano un llibre, que és aquest, és el procés de Franz Kafka, ja veu llegir la Metamorfosi. És un llibre molt interessant. Aquest home, que mai en sabrem el nom, és condemnat a mort. I ell no sap ni per què. I, de fet, es passarà durant tot el llibre intentant fer les gestions necessàries per aconseguir saber de què se l'acusa i poder-se defensar d'aquesta acusació de pena de mort. Bé, no us dic quin és el final, però ja us el podeu imaginar tractant-se d'un llibre de Kafka. En segon lloc, l'agricultura. Rússia és un país eminentment agrari en aquell moment. Té una economia i una agricultura molt endarrerits. De fet, l'agricultura encara és també de tipus feudal. És com si no s'hagués abolit l'antic règim, com va passar a Europa. I aquesta agricultura és l'activitat principal del país, però, a més, els camps
estan en mans d'una aristocràcia, d'uns poderosos, els equivalents als nobles de la societat feudal, que és terriblement poderosa i terriblement rica, una minoria molt privilegiada. Què passa amb la indústria? Perquè, clar, ja vam veure que a Europa va encetar-se la revolució industrial ja fa bastants anys respecte de la revolució russa. Doncs mireu, a Rússia sí que ha arribat en certa mesura la revolució industrial, però ha arribat d'aquella manera. I ha arribat d'aquella manera perquè només hi ha indústria en algunes zones del país. En concret, doncs això, Moscou, Sant Petersburg, les zones que d'alguna manera són més properes a Europa. I aquesta indústria tampoc no és propietat ben bé de Rússia, sinó que està impulsada per capital estranger i, a més, el proletariat, els treballadors de les fàbriques russes tenen unes condicions de vida pèssimes, com això passa a tota Europa, i d'aquí que el marxisme, l'anarquisme tinguin una forta arrel també russa, aquesta defensa del proletariat, d'acord? Ei, un moment. Espera, poso gran. Abril? Desperta! Que només porto 6 minuts de vídeo i ja t'has dormit. Va, home, vinga, que ja acabo. Ai, aquesta Abril. Mireu, us vull fer una petita reflexió, però ara m'ha vingut al cap. D'alguna manera, algú us pot preguntar per què ara, a l'any 1900 i poc, es talla una revolució a Rússia. Permeteu-me que em posi en gran una altra vegada. Si ja va haver una revolució francesa que va esclatar el 1789, per què ara, a l'any 1905, i per tant 100 i pico anys després, hi ha una revolució a Rússia? Una mica ja ho he dit. En primer lloc, perquè la revolució francesa no va arribar ben bé a Rússia, no va impregnar tota la gran Rússia, tota la seva extensió. En segon lloc, una teoria personal, i és la següent. Mireu, en principi, tots els governs tenen la intenció, la voluntat, les ganes d'acumular poder, i per tant tots els governs tendiran, en la mesura que se'ls deixi, a convertir-se, si poden, en una dictadura. Mireu ara, per exemple, la situació del coronavirus i tot això, no? El govern espanyol de seguida agafa totes les competències i centralitza tota la gestió de la crisi, millor o pitjor, però la centralitza. Per què? Perquè tots els governs creuen que ells són els que ho fan millor i, a més, no volen que se'ls discuteixi el poder i volen mantenir-se en el poder. D'una banda, tot poder vol mantenir-se i vol tenir més poder. Però d'altra banda, en tots els llocs acaba passant el que s'anomena la primavera dels pobles, si voleu, no? La Revolució Francesa és la gent que està a baix, que lluita contra els que estan a dalt. En la lluita obrera, els obrers lluitaran contra els burgesos, que són els propietaris. En la Revolució Russa passarà 3/4 el mateix. La gent del poble, hi ha un moment que desperta, reacciona, i com que cap dictadura, cap règim autoritari és il·limitat, tots tenen una fi, si el feudalisme va tardar 700 anys en caure, doncs ara la Revolució Russa, que viu en una situació feudal, també havia de caure. Em torno a fer petit, seguim amb l'esquema. Mireu, per últim, que si no l'Abril s'adorm, la política. Quina és la situació política del moment? Doncs, home, ja hem vist abans que... Ai, pobre, el cartellet de l'Arnau que es cau. La situació política és la següent. 3 grans partits que no tindran gaire importància ni gaire influència perquè recordem que el Parlament, la Duma, pràcticament no funciona, però són 3 partits polítics existents. En primer lloc, el Partit Democràtic Constitucional. Aquests són anomenats els cadets.
Els cadets és un partit de dretes i dels burgesos, no dels aristòcrates, sinó sí dels burgesos. Aquests ja tenen un caire liberalista, són persones cultes, llegides, Seran els primers, segurament, que iniciaran una mica una revolució i que seran els primers a governar, com va passar en la Revolució Francesa. Després tenim un segon partit, que són els esserites, que és un partit social revolucionari. És un partit que és d'esquerres i que té ganxos, sobretot, entre els pagesos. Algú podria pensar que aquest serà el partit més important perquè els pagesos són, en aquesta societat russa, el 90% de la població. Doncs el cert és que no, tampoc no tindran ells el protagonisme de la revolució. Qui tindrà el protagonisme? Home, només ens queda un, el Partit Socialdemòcrata Rus. Aquest partit, hi ha un moment, l'any 1903, que es divideix en dos sectors, hi ha unes diferències ideològiques. Per què? Perquè els menxevics, de fet, menxevic ve d'una paraula russa que vol dir minoritari, són un bloc més moderat, més tranquil. Opten per la revolució, però d'una manera més gradual, fent canviar les coses a poc. I en canvi n'hi ha uns altres que són els bolxevics, bolxevic ve d'una paraula russa que vol dir majoritari, que aquests són més radicals. Aquests són els que estan liderats per Lenin. Poc que sapiguem, ja podem intuir que si estan liderats per Lenin i sabem que Lenin va ser un artífex, una persona importantíssima en la Revolució Russa, doncs Lenin, aquest serà els bolxevics els més importants de la revolució. Molt bé, doncs ho deixem per aquí. Per cert, si heu vist el vídeo fins aquí, fins al final, no us oblideu, a part de subscriure-us, a part de donar-li m'agrada, heu d'escriure un comentari que digui... Què pot dir? Visca Lenin. Escriureu Visca Lenin i jo sabré que heu vist el vídeo fins aquí. Doncs molt bé, fins a la propera entrega. Adéu-siau.